Sensacions bones, perquè ja fa que dues setmanes que estem puntuant i començar a agafar una dinàmica positiva, i més avui que jugàvem contra un equip de la part baixa de la classificació i és important també els 3 punts. Significa començar allunyant-nos de la part de sota, que ja estàvem una mica en situació perillosa, i agafar ritme i a per totes.